En aquest ben dit parlarem de la diferència entre bossa i borsa. Una bossa és un saquet de dimensions prou reduïdes per a ser dut a la mà i fet de material flexible. Designa tant objectes reals, una bossa de plàstic, una bossa de mà, com realitats figurades, com ara els diners propis o la cartera. Tot això ho hem pagat de la nostra bossa. La bossa o la vida és el crit dels atracadors. A més, indica una acumulació d'algun material o d'uns fets socials, sovint negatius. Una bossa d'aire o de metà, una bossa de pobresa o de desocupats, i finalment designa estructures anatòmiques que tenen la forma d'una bossa, la bossa escrotal o la bossa de les aigües. Per tant, bossa cobreix la majoria de significats reals o figurats, mentre que borsa n'indica només dos que són molt específics. D'una banda, el mercat de valors, com les accions, com per exemple en les borses de Nova York i Londres han tingut fortes caigudes. I de l'altra, el fons d'on extrauen ofertes d'ocupació, assignacions d'estudi o casos similars, com en una borsa de treball o una borsa d'estudi. Ben dit, la idea de bossa és bàsicament la de contenidor real o figurat i la de borsa és la d'un fons, siga de valors financers o de feina i estudi.